Ei, avui els dos ens hem posat així en plan esportiu, eh? Sí, sí. Una mica decadentistes, també. Una mica Sí. obscurs. Bueno, jo crec que estem bastant guapos, els dos. Bueno, jo avui estic una mica cao, però... Sí, se't veu perjudicat com si haguessis sortit molt a la nit. No, no, és com si estic agafant... M'estic empitufant una mica, però no he sortit molt a la nit. Estàs desconstipant. Sí, potser tinc una veu una mica així, però bueno. I estic una mica deixat, amb xandall, mal afaitat. Vull dir, avui farem una cosa així, com... Bueno, doncs farem una cosa una mica més decadentista. Exacte, com una cosa una mica, vull dir, que s'apiadin de nosaltres, una mica trista, una mica... Hòstia, com et veig. Despertarem algun instint maternal, alguna cosa així. Ah, veig que estàs alliberant feromones, eh? No sé què són feromones, però suposo que sí. La trilogia que hem de defensar avui. Quin és el tercer? El de la Guerra Civil, no? Sí, sí, sí. Perquè s'han de llegir, jo crec que s'han de llegir els tres alhora, junts. S'han de llegir els tres, s'han de llegir els tres. S'han de llegir els tres, però per quin ordre? Buah, això és igual, no ho sé. Jo crec que primer s'ha de llegir els Borja, després s'ha de llegir l'Alfons i després s'ha de llegir la Guerra Civil. Sí, seria Però l'ordre cronològic per llegir. l'home es va inventar, saps, alguns esquemes que han funcionat molt durant molts anys i val la pena de mantenir-los. Tot i que jo crec que el més important és el d'Alfons el Magnànim. Jo aquest és el que no... O sigui, tinc molt poc llegit d'aquest. Encara el tinc per aquí. No que sigui el millor, ni que sigui el més... És a dir, el que descobreix més coses, perquè segurament el de la Guerra Civil és el llibre... I, clar, el dels Borja s'ha explicat tot, s'ha escrit tot 1000 vegades. És a dir, el llibre dels Borja és potser el menys innovador, podríem dir, o el que sorprendrà menys als lectors, als nostres lectors. El de la Guerra Civil segurament és el que ens posa sobre la taula les coses que més desconeixem. És el més intens. És el més Sí. intens de relat, de proximitat. Però crec que el més important per la figura que tracta i per l'envelum i per la centralitat, crec que és el d'Alfons el Magnànim. I el que més necessitem, crec que és el d'Alfons el Magnànim. Jo estic bastant d'acord. Vaig començar a llegir-lo i la primera cosa que em va cridar l'atenció és la quantitat de morts que hi havia en la història de Castella, de les lluites, diguem, per assolir el poder. Em va cridar atenció perquè vaig pensar, clar, és que el tema és que Catalunya estava molt més desenvolupada en aquell moment. És a dir, hi havia assolit una estabilitat institucional molt més forta i, per tant, de cop vaig entendre Casp. És a dir, quan a Casp el comte d'Urgell s'aixeca, jo veig els catalans dient, què fot aquest ara? Saps com una mica com allò dels espanyols ara amb la Constitució? De dir, però què fot aquest ara? Si ja tenim unes lleis, si tot això ja està estabilitzat. D'acord, no ens agrada aquest tio. Bueno, doncs d'acord, no ens agrada aquest tio, però em va semblar que era una cosa com molt... Vaig entendre-ho de seguida, perquè Alfons el Magnani, només al començar, ja t'explica... Bueno, si vols explicar-ho una mica, és a dir... No, però és que és en aquesta època, just... Clar, jo aquesta és la part de la història que menys conec, la part de les guerres fratricides per la corona de Castella. Oh, són bestials, eh? Són molt bèsties i duren una mica i són el que defineix, és a dir, les èlits castellanes durant el 14 o el 15, aquesta època, a l'època dels Trastàmara, és a dir, de fet els Trastàmara arriben a Barcelona en part rebotats de tot això, des de la Joana la Boja fins a Joana la Boja, és a dir, hi ha dos o tres segles on les guerres fratricides són molt bèsties, les infantes de la Cerda i no sé què, jo és una cosa que conec molt poc, però realment hi ha una lluita pel poder brutal i en canvi a Catalunya hi ha una institucionalització molt més, sí, potser això, les successions estan més institucionalitzades, tot està més regulat i la violència bandolera. És canalitzada. Sí, i la violència, perquè és una violència de bàndols i de famílies, la que hi ha a Castella. I de bastards, i de no sé què, sembla una mica l'Anglaterra més o menys de la mateixa època. Sí, a mi em va recordar molt, exactament, l'Anglaterra aquesta, diguem, de les... 400, del 1500... de Shakespeare. Sí. Que es maten entre ells. Només començar, si em permet. Germans, cosins, tota aquesta... És a dir, és una cosa molt sanguínia, molt sanguínia. Si em permets, només per començar, llegeixo la primera pàgina perquè els subscriptors es facin una idea. Diu, les aventures de la família d'Alfons, els Trastàmara, les va iniciar el seu besavi, Enric, comte de Trastàmara, fill i legítim d'Alfons XI de Castella, el qual, al 1365, va liderar una revolta de la noblesa contra el seu germanastre Pere I. Al cap de 4 anys va culminar la rebel·lió amb l'assassinat del seu rival, ja derrotat a ganivetades, de manera que va segellar amb sang el seu títol al tron d'una terra devastada.
L'horror de la pesta negra, una dècada de lluita carnissada amb la veïna Aragó, i els anys de Guerra Civil, durant la qual bandes de mercenaris francesos i anglesos, cridades per Enric i Pere, respectivament, que havien fet que la brutalitat de la Guerra dels Cent Anys travessés els Pirineus, havien deixat Castella reduïda a una condició lamentable. Clar, per justificar que el seu ascens estigué tacat de sang, els Trastàmara van ordir una llegenda negra al voltant de la memòria de Pere el Cruel. Van procurar-se la seva pròpia seguretat comprant el suport d'aquells que suposadament havien sigut les víctimes principals de la seva crueltat, una noblesa bel·licosa i delerosa. Les propietats dels vençuts es van repartir generosament entre parents i favorits i soldats de fortuna de Portugal, Navarra i Aragó, així com castellans, ja que Enric havia tret aventurers d'arreu perquè l'ajudessin. A partir de llavors, aquests grans latifundis, obligadament fortificats, amenaçaven d'escanyar l'autoritat de la corona. França també reclamava ser recompensada pels serveis que havia prestat en forma d'ajut contra Anglaterra. Per tant, durant 20 anys més, els castellans van mantenir un conflicte en aquesta direcció que els va comportar certa glòria, però cap benefici. Bueno, i continua, És brutal. Sí. Vull dir que això és la Guerra Civil catalana, l'única diferència és que aquests se'n surten i nosaltres no, però jo crec que se'n surten perquè no perden res, és a dir, perquè les estructures es comencen a fer ara. I també el que passa, jo crec, però és que ja et dic, jo la història d'Espanya la conec molt, molt poc, jo crec que ellisme és una guerra fratricida pel poder, en canvi la Guerra Civil catalana és una guerra civil. Hi ha els remenses, és a dir, hi ha les poblacions, és a dir, la Guerra Civil catalana destrueix el país, no només les... És a dir, exacte, ho destrueix absolutament tot, econòmicament. Bueno, però digue-ho. Hi ha un canvi de poder. Jo et dic, la història del Castella no la conec, però jo crec que allí hi ha un conflicte més militar. Hi ha cops d'estat, hi ha un cop d'estat, hi ha un cop d'estat a Palau, per dir-ho d'alguna manera. En canvi, la Guerra Civil catalana és una guerra civil profundament social que ho afecta absolutament a tot, que ho afecta absolutament a tot. Jo crec que estàs dient una altra cosa, estem dient el mateix, però en paraules diferents, i per això ho vull assenyalar, que és el tema de les institucions. És a dir, jo el que veig aquí és que a Castella no hi havia institucions prou fortes i, com dius tu, és una guerra de bandolers. És una cosa prepolítica, perquè ens entenguem. En canvi, la Guerra Civil catalana és una guerra política, és a dir, hi ha ideologies, hi ha institucions, hi ha visions del país diferents. Totalment d'acord. No són famílies que van a lluitar pels seus interessos. És el que explica el Ryder perfectament al llibre sobre la Guerra Civil. A la Guerra Civil catalana hi ha dos poders, els senyors de Barcelona i la corona. Dos poders enfrontats que són també dues maneres de concebre la política, de concebre el temps, la història, i hi ha un conflicte polític de fons radical. Per això hi ha la figura dels remenses pel mig, és a dir, el rei, a la Guerra Civil catalana, per qui no conegui la història, el rei s'alia amb els remenses, que són els pagesos que es volen alliberar dels senyors feudals. Alhora, aquests senyors feudals estan aliats amb els grans comerciants barcelonins, que fins llavors havien dominat els reis catalans. Els havien dominat tant que són, d'alguna manera, els que provoquen que el Compromís de Casp no guanyi Jaume d'Urgell. Sempre s'acusa els pobres valencians, però en realitat qui monta allò, i el Ryder també ho explica, qui intenta controlar la corona decidint qui serà el nou monarca i escollint un monarca castellà per poder dominar millor, són els grans comerciants barcelonins, que ja són els tios que el 1275 o 76 o l'any que sigui, fan que Jaume I conquereixi Mallorca i després València. Són els que no només el financien, sinó que dirigeixen la seva política, que després dirigeixen la política de Pere el Gran perquè conquereixi les illes mediterrànies, perquè se'n vagi a Sicília, perquè entri... És a dir, hi ha un... I que després són els que participen en la derrota dels comuneros i de les germanies, els que ajuden a Carles a enfonsar les revoltes de Castella i de València per tal d'erigir-se com el centre polític de la península, i també jo diria que són els que fan que després el rei decideixi fotre el camp de Barcelona, i de fet jo crec que hi ha un moment que ja els sembla bé perquè així el tenen lluny. Estem saltant moltes coses, però de fet Alfons el Magnànim fot el camp de Barcelona i funda la seva cort a Nàpols i es recolza sobre València, és a dir, fa créixer València i se'n va a Nàpols per alliberar-se del poder dels comerciants barcelonins, de l'oligarquia barcelonina. Vull dir, sí, per reconduir la qüestió, a la Guerra Civil catalana hi ha un conflicte polític i social de fons que afecta tot el país. És a dir, hi ha dos bàndols polítics, podem dir polítics, institucionals, perquè són dues institucions les que s'enfronten, el Consell de Cent, tant l'Ajuntament de Barcelona per realitzar, i la corona. I els exèrcits, és a dir, hi ha l'exèrcit de Catalunya i l'exèrcit del rei. Clar, i per això... El que passa és una cosa completament diferent,
que té molt més a veure amb un cop d'estat, amb bandolerisme, amb oligarquies político-militars i amb... Bueno, que hi ha la passivitat del poble. Tu saps? És a dir, a veure, si de fet, jo t'ho dic perquè això el Villacanyes ho explica, és a dir, diu, els comuneros el que volien eren unes institucions com les catalanes. El que envejaven era això. A València, a la València de l'època dels comuneros, es llegia, com es diu, aquest gironí, l'Eiximenis, els tractats polítics de l'Eiximenis. És a dir, el que jo vull dir és que el Consell de Cent tenia una idea de Catalunya i de l'imperi, de com havia de ser, i la corona una altra. I, de fet, tot i que perd Barcelona, tot i que perd, diguem, el Consell de Cent, aquesta política es manté, i aquí és on anava jo, és a dir, després de la Guerra Civil, això es manté, i per això Carles I acaba fotent el camp de Barcelona i li diu a Felip II que monti la capital, o sigui, lluny, perquè Barcelona en aquest sentit és intractable, vull dir que no... I per això Vicenç Vives, en aquell llibre que té uns assajos de l'època de Franco, diu el dia que s'estudiï la història de la zona llevantina de la península es descobrirà que les bases de l'autoritarisme, de l'absolutisme, es van posar durant la guerra contra el turc en la zona mediterrània. És a dir, que van ser els catalans, i fins i tot cita el Ferran de Nàpols, educat a Dénia, que diu un carrer estret és un carrer contra l'Estat. El que vull dir és que tota aquesta idea d'empènyer els reis a fora i d'aquí tu quedar-te amb el comerç, tot i que Catalunya és derrotada, l'exèrcit de Catalunya que s'enfronta a la corona és derrotada, es manté com a ideologia. I és en aquest sentit que dic que la diferència entre Castella i Catalunya. Catalunya té una idea molt més sofisticada. Però es manté perquè no és una cosa del segle XV, sinó perquè és una cosa que, ja et dic, ve de l'època de Jaume I. És a dir, tota la tradició política catalana, la tradició del Principat, des dels orígens, està... Però és que això també s'ha resumit com el pactisme. És una de les maneres com s'ha etiquetat és el pactisme, no? El pactisme de les bonistes. Sí, exacte. El nom bonic que se li ha posat ha sigut el pactisme, que en realitat és xantatge. És a dir, és el xantatge del poder econòmic sobre el poder polític. És així. I això és una tradició històrica que no és del XV, el que passa és que al XV això esclata d'alguna manera, però que ve de molt enrere i que es queda a pesar de la derrota i a pesar de que el món canviï i que el món a partir del 1500 sigui el món dels estats i aquestes oligarquies comercials quedin residus d'això a la Itàlia de les ciutats-estat, però poca cosa més. Bueno, jo no conec, potser a Holanda també, però poca cosa més. Però entre França i Espanya això és un bolet polític realment molt estrany. Aquí anirem ara als Borja, perquè són una mica aquesta isàgra, però aquí, si algú té interès, que es llegeixi la tesi del Junqueras, de l'Oriol Junqueras, és una tesi molt senzilla, sobre, diguem, la ideologia econòmica de les elits barcelonines poc abans de la Guerra dels Segadors. I fa molta gràcia perquè la tesi és aquesta, és a dir, l'Estat necessita la guerra per funcionar, descobreixen això, i ells necessiten l'economia per funcionar. Això és el que explica el Junqueras. I les cartes i els documents i les declaracions dels consellers de Barcelona que tornen de Madrid d'intentar negociar amb el rei són absolutament de gent exasperada que no entén què està passant. Perquè, en el fons, la ideologia aquesta, diguem, catalana, comercial, aquest xantatge que tu dius, ha cristal·litzat tant en la mentalitat catalana, o sigui, sobretot el marxar al rei, ha cristal·litzat tant com una cosa natural, però alhora derrotada i sotmesa, no sé si m'explico, és a dir, esclavitzada, que ja han perdut la capacitat de veure les coses en termes de poder. I ens les veuen en termes sentimentals. I el que veus és que les classes econòmiques catalanes estan tractant un tema polític de força com una cosa de bonisme, no? Volem dir, home, no, si el bo és fer comerç, no pas anar a la guerra, no pas matar, no pas... perquè ja han perdut tota la... El 17 ja tenen aquest discurs. Sí, clar, el 17 ja hi ha aquesta... Per això passa això, que quan que jo sempre ho explica el Bru de Sala, que un dels seus avantpassats va anar a veure Richelieu per demanar la protecció de França, que diu, quan estaven a mig camí, un d'això els va preguntar, però bueno, què voleu ser, no? És a dir, voleu ser una república independent o un protectorat? I van dir, no, un protectorat. És a dir, havien pactat la protecció de França, però la forma que van adoptar la van adoptar ells, que era la de protectorat, perquè en el fons no es veien capaços de res més i perquè en el fons en la seva mentalitat havia quedat, jo crec, com incrustada, una mica el mateix que li passa en el món vienès, havia quedat incrustada aquesta idea, com aquest universalisme medieval d'una estructura jeràrquica una mica de caixes de nines en forma piramidal en què els comerciants catalans tenien molta mobilitat. Però vull dir que el que veus és això, que a Castella
ja està directament d'una altra manera. Hi ha un factor clau, que és a partir del 1500 la corona desapareix de Catalunya i s'instal·la fora. És a dir, ja no hi ha la corona d'Aragó a Barcelona, la cort, per dir-ho d'alguna manera, la cort, que la cort sempre ha sigut itinerant, però la cort sempre ha sigut itinerant, però a partir del 15, amb la unió entre la corona, a partir del 1500, per dir-ho d'alguna manera, la unió entre la corona aragonesa i castellana, és a dir, la distància ja és geogràficament més gran. És a dir, hi ha el Principat, els comerciants barcelonins, l'oligarquia barcelonina, perquè no és només comerciants, l'oligarquia barcelonina, que després, com acusa Ryder, se transformaran en rendistes, perquè deixen de ser comerciants i es transformen en rendistes, i aquí hi ha part del problema. Clar, ja no tindrà el rei a prop, sinó que estarà fora. És a dir, ja podrà construir el seu corral sense cap figura sense una figura que els hi feia de parapet, perquè Jaume I... Sense fer dialèctica. O sigui, es perd la dialèctica en el pensament, i per això el pensament es torna sentimental. Sí, estic d'acord. No tenen el fregament directe amb l'altra ideologia, que serà l'absolutisme o la ideologia dels estats, que començarà a funcionar a partir del 1500, i es van entenent entre ells, i es van ajuntant entre ells... Es van donant la raó. I es van donar la raó. Es van donar la raó entre ells, i segur que n'hi ha uns que són més de dretes i uns que són més d'esquerres. I segur que n'hi ha uns que ja són del PSC i uns altres que són de Convergència, no? I uns que són més cosmopolites i els altres són més d'espardenyistes, no? Però es van trobant, però són parents, són cosins, són no sé què, es van trobant, i l'altre està com fora i lluny i se sent com una cosa, com una remor de fons de lo dolent, i aquí dins tot se va retroalimentant, i potser estem fent una pel·lícula, però sona molt a que això és el que passa. Però això no és del que parlarem avui, al contrari. No, però això és com comença, perquè tu fixa't amb els Borja. Com comença la nissaga dels Borja? Ja comença, en el fons, jo crec, amb un poder debilitat, que és el Martí l'Humà, amb el primer Borja, diguem, una mica al costat seu, que li dona els primers càrrecs i tot això. Comença amb el cisma d'Avinyó, amb el papa d'Avinyó, que és un papa que és de la corona d'Aragó, però que tampoc no sembla que el rei, o sigui, no sembla que els catalans en vulguin fer res concret amb això, ni els catalans en volen fer res concret, ni el fons el magnànim en vol fer res concret, perquè el fons el magnànim ja no està ni per una cosa ni per l'altra, no sé si m'explico. O sigui, perdó, el Martí l'Humà, vull dir, els catalans no en volen fer res i després em sembla que el que se l'acaba carregant és el fons el magnànim, ja, al final, no? No sé com va. Bueno, però és que ningú vol fer res del Papa Luna. Vull dir, és una figura... Però és una cosa que creen els catalans. És com una mena de cosa que està en territori català, està ple de catalans. Quan estan a França, Avinyó, està ple de catalans. Quan estan allà baix a Penyíscola, està ple de catalans. Sí, però... Els catalans no en volen fer res. La història, és a dir, el Papa Luna és un residu de la història que té molta influència, perquè té molta influència. Però jo no he llegit els Borja així com partir d'una posició de feblesa, sinó al contrari, perquè també els he llegit molt a través del Magnànim, és a dir, jo llegint aquest llibre del Borja... Però el primer comença amb l'època de Martí l'Humà, O sigui, la nissaga comença amb Martí l'Humà i comença amb l'època del cisma d'Avinyó. I justament es fa un lloc per al cisma d'Avinyó. És a dir, justament es fa un lloc pel cisma d'Avinyó. Però jo el que llegeixo els Borja per mi són com un fantasma, com un agent, com un simple agent, com un intent d'agent del Magnànim. És a dir, jo tota l'estona que he estat llegint aquest llibre, amb qui he pensat tota l'estona, amb què et fa pensar aquest llibre tota l'estona, és amb com, al fons, el Magnànim intenta dominar o aconsegueix dominar tot Occident. Ell sol, des del seu despatxet de Nàpols. Però abans d'això, deixa'm fer una mica de propaganda i dir que els 3 llibres estan publicats per Sidillà, que són els llibres que els nostres subscriptors haurien de comprar aquest Sant Jordi si no els tenen ja. Són llibres que valen molt la pena, són molt interessants i s'han de llegir junts. Aquest, els Borja, jo ja l'havia llegit en francès, el va editar Perrin una editorial francesa, fa 4 o 5 anys, és un llibre realment més o menys recent, i no sabia que es publicava en català. Vull dir, ja l'havia llegit i va ser sorpresa veure que Sidillà l'havia publicat en català. Quan el vaig llegir va semblar una història més dels Borja, sense massa interès. Sí, molt populista, no? Molt explicada així com perquè s'entengui, molt així de pas. Molt francesa, és a dir, molt francesa i molt intentant tocar els punts de la llegenda negra i tot això, però molt, molt amb unes figures d'això. La traducció catalana l'afavoreix molt perquè el Flossel Sabater i els editors hi han intervingut i han posat, diguéssim, els punts sobre les is amb les coses catalanes importants i rellevants. I clar, jo he llegit el llibre 2 vegades, l'he llegit en francès i més o menys hi vaig passar pel damunt, l'he llegit en català i he descobert una altra cosa. Més coses i he tret molt més suc.
Però, com te dic, a mi el que em sembla al·lucinant és no tant l'ambició de la família Borja i les seves històries, sinó la capacitat que té el magnànim per comprar un papa, per comprar-se un papa, per fabricar-se un papa a la seva mida i fotre-la allà al mig. Però jo insisteixo, permetem que t'ho digui una altra vegada. O sigui, és una família que creix a la vora dels Reis Catalans, que creixent a la vora dels Reis Catalans, que no saben què fer amb la seva posició, diguem, amb la seva posició avantatjosa a la Mediterrània i amb el cisma d'Occident, això permet que aquesta família vagi creixent, que el magnànim els agafa, com dius tu, com un espolet, o sigui, com una arma per poder-se acabar de comprar Itàlia, però igual que agafa l'exèrcit de Barcelona i després, diguem, convida un arquitecte barceloní a fer la porta del Castelnuovo, és a dir, igual que agafa les tropes barcelonines, quan el setge a Nàpols no funciona, al final qui fa el cop definitiu són els catalans. S'ho compra per això, però després jo crec que el que s'acaba creant és, jo tal com ho veig, el tros que he llegit, que no ho he llegit tot, és una rivalitat entre els Borja i la Corona d'Aragó. Però que vol dir, espera't un segon, però que vol dir que fixa't que tornem a estar amb el mateix, amb aquest model que teníem bicèfal a la Catalunya medieval, però hi ha molt més, diguem, molt més debilitat i sense cap direcció. És a dir... I amb un esquema universal, és a dir, ja no és una cosa que afecti purament al Principat, sinó que això ja està a nivell mundial. A nivell mundial. Però un moment, però vull dir que el que es produeix, aleshores, és una lluita interna, o sigui, una lluita dintre dels dominis de la corona catalana-aragonesa entre dos poders fortíssims que en realitat no tenen una idea pròpia de Catalunya, no tenen una idea de Catalunya ni pensen, per dir-ho així, amb els catalans, dit d'una manera molt populista. És a dir, només pensen en la seva glòria i en aquest sentit són l'antítesi dels estats que vindran. És a dir, són gent, figures, que pensen en la glòria de la seva família, del seu nom, d'allò que ells estan fent, no en la glòria del seu estat, del seu país. És a dir, aquella idea que diu el Richelieu, que deixa temperat en els austríacs, en els Habsburg, quan diu allò, els homes van al cel, els estats no van al cel i per tant no es poden morir. És a dir, has de fer el que sigui per mantenir-los en vida a la terra, perquè si es moren, desapareixen, no? Això, aquesta gent encara no ho té incorporat. La seva catalanitat no... Això és la segona cosa que t'anava a dir, és a dir, la primera cosa que et xoca és l'ambició al·lucinant del magnànim i la capacitat al·lucinant del magnànim per col·locar un agent seu al centre de l'univers en aquell moment, per dominar-ho tot, i cada vegada que Roma necessita algú, ha de recórrer al fons del magnànim sempre, sobretot a la croada contra el turc, que és l'amenaça principal d'això, però també la cosa que més al·lucinant o que més crida l'atenció és això que has explicat tu, és a dir, quan els Borja estan instal·lats, la primera cosa que fan és a dir, resistís al poder del magnànim i buscar altres aliats, alguns dels quals França. Exacte. Abel, digue-ho. Li foten botifarra. O sigui, el miracle bestial és el pacte que fan després quan es descobreix Amèrica per repartir el món dintre del món espanyol, perquè allò realment és una cosa raríssima. Això ja és en Ferran i això ja és una altra cosa. És a dir, el conflicte que té Alexandre VI, sobretot, és amb el magnànim. I és precisament per això que has explicat tu, perquè hi ha, i això és una cosa que la gent més o menys ja sap, abans del 1500, per posar aquestes dates així una mica absolutes, abans del 1500, els regnes són possessions de les famílies, és a dir, no existeixen els estats, el que existeixen són les corones. I qui construeix el món de l'edat mitjana són les famílies aristocràtiques, que el que fan és acumular terres, ordres, població, soldats, títols, i l'aristocràcia dalt de tot el que fan és acumular corones. I els Trastàmara són una família que el que fa és acumular corones, però ja ho havien fet la família de Barcelona i tot això. I Itàlia és això, Itàlia és una acumulació de corones, acumular la corona d'Aragó, la del rei de Sicília, tot això. I la mateixa mentalitat és la dels Borja, que és la mentalitat de totes les famílies que competeixen pels papats en aquesta època, els Orsini, els Colonna, els de la Rovere després. És a dir, i que és la mentalitat italiana, perquè això que has dit, Richelieu i què passarà després a Itàlia passa una mica el mateix que a Catalunya i per això Itàlia se'n va a la merda. Perquè és un territori dominat per les famílies, per les ciutats-estat i pels Sforza, pels Este. Aquesta manca de mentalitat d'estat... Si em permets una cunya, la diferència entre Itàlia i Catalunya és que com que Catalunya jo crec que està més avançada i té una ideologia, insisteixo, de protostat,
hi ha una capital que lidera les altres capitals, és a dir, les altres ciutats. És a dir, Catalunya és una xarxa de ciutats liderada per Barcelona. En canvi, Itàlia és una xarxa de ciutats, però que són ciutats rivals, igual de fortes totes, no hi ha un lideratge. Lo de Venècia és un escàndol, però un escàndol. De fet, jo el que he vist molt amb aquest llibre, llegint molt aquest dels Borja, però també els altres, i és una cosa que m'ha anat venint a la ment i potser a tu et servirà pel teu proper viatge a Nàpols o a Palerm, no Palerm. És que cada vegada que Itàlia s'uneix o cada vegada que Itàlia construeix alguna cosa o cada vegada que Itàlia creix, surt d'ella mateixa i és algo, sempre és partint de Nàpols. Sempre és del sud cap al nord. Sempre és de baix cap dalt. I tots els intents, perquè el Magnànim té un intent de domini d'Itàlia. I tant. D'unificació, però és de control d'aquell territori. Sí. Els catalans veiem Nàpols com al sud i Roma al mig i Milà al nord, però no és veritat. Roma i Nàpols són pràcticament el mateix. Roma i Nàpols són el cor d'Itàlia, però Itàlia es construeix del sud cap al nord, i en aquest llibre es veu molt bé, i que hi ha molts intents de construir del sud cap al nord. I per això també la rivalitat entre els Borja i Alfons el Magnànim, perquè la principal amenaça del papat sempre és Nàpols. I la principal amenaça del papat d'Itàlia i d'Occident és Nàpols, és a dir, és contenir aquell volcà que hi ha allà baix, que s'ho volen portar tot. Quan hi ha la reunificació italiana de Garibaldi, comença per Nàpols. Itàlia s'ha de llegir així sempre, no? Com una cosa que va de baix cap dalt, i jo crec que es llegeix malament, perquè l'actualitat sempre va com de dalt cap baix, no? La riquesa de Milà que es filtra i els pobres a baix que tenen aquells problemes amb la màfia i els pizzini i totes aquestes coses. Però en aquest llibre també es veu molt bé això, com en aquesta època hi ha una incapacitat, suposo, de Nàpols de fer això que dius tu que fa Barcelona, que aconsegueix Barcelona. Sí, molt ben explicat. Mira, molt ben explicat. No sabia on volies anar a parar, però és exactament així. Sí. O sigui, Nàpols no és capaç de generar una ideologia italiana, ni de liderar Itàlia, ni de res de tot això. I això que dius del Magnànim explica-ho, perquè va d'un pèl que no domina Milà i s'ho queda també. O sigui, no sé com va, però va d'un pèl. Va d'un pèl que no domina el món. El tio vull dir, és una cosa increïble, Però la ideologia que funciona és una ideologia familiar, antiga, i que no és la ideologia catalana. Això estic totalment d'acord amb tu. No és la ideologia catalana, ni tampoc és la ideologia posterior dels estats. Ell no ha sigut... És que el Renaixement és un bolet, és una cosa que està... És que jo crec que els Trastàmara són uns nòmades. Jo crec que els Trastàmara són uns nòmades, és a dir, són uns warlords posats... Exacte, són uns mercenaris posats en una corona que té unes institucions fortíssimes, que és la catalana-aragonesa. Llavors, aquesta combinació jo crec que és la que fa que la corona catalana-aragonesa sigui una mica la bisagra entre el món d'abans i el món de després. El Renaixement. Perquè hi ha aquestes dues... O sigui, el Renaixement és una peça posada... Sí, entre l'edat mitjana i l'edat moderna, i la intervenció del Magnànim, la intervenció dels catalans al Renaixement, i el Renaixement és des de Cristòfol Colom fins a Lorenzo Valla, fins als Borges, és a dir, el Renaixement ho és tot fins a Leonardo da Vinci, i la connexió Barcelona-Nàpols pel Renaixement és al·lucinant. Tot i que Catalunya no és vist com un país renaixentista, ni que l'art sigui important, l'art del Renaixement, ni tot això, perquè tot el potencial aquest barceloní de l'edat mitjana està posat allí, però allò, és a dir, el que passa entre aquests dos segles, des de César Borgia, Maquiavel, Da Vinci, és que tots estan relacionats, tots aquests personatges, tots estan relacionats i tots fan l'elàstica per aquell territori al qual no hi tenim l'ull posat. És a dir, aquest segle XV no s'ha explicat, aquest 1500 no s'ha explicat. Però és per això que et dic, jo crec. O sigui, el fet que sigui una família de mercenaris els dona molta llibertat, i això també els dona molta llibertat als mateixos Borja, però alhora fa que les institucions catalanes, les institucions de la corona, clar, els donen aquesta contenció necessària com per donar-los una direcció, donar una direcció a aquesta llibertat, però clar, fa que aquesta llibertat i aquesta direcció no transcendeixi, saps què vull dir-te? Fa que no pugui transcendir. Jo, a Sobretot de Nàpols, és molt interessant llegir les primeres pàgines del Que hem menjat, del Josep Pla, en què t'explica que el primer llibre escrit en llengua vulgar sobre gastronomia és un llibre, no me'n recordo com es diu, escrit per un català, que ell diu no sabem si és un català de Barcelona o de Nàpols. Diu, però està tan ben escrit que no sabem si aquest tio era de Barcelona i va anar a Nàpols a escriure'l, diu, perquè és un llibre que està dedicat, em sembla que és el Ferran de Nàpols, diu és que a Nàpols es parlava tan bé el català que va escriure el llibre ja directament a Nàpols. Això no sé si és el Sensoví, aquest llibre? Sí, aquest. Però és que ho explica així i després, per això vaig quedar a flipar, i quan el Salvador Dalí parla d'aquell, no me'n recordo com es diu, el de la Porta, Giacomo de la Porta, que diu
un periodista li pregunta, escolti, aquests bigotis? Diu, aquests bigotis estan inspirats en un català de Nàpols, diu, que es deia Giacomo de la Porta. Diu que pensava que els bigotis feien d'antenes de la inspiració. Diu, jo més hi poso mel perquè vinguin les mosques, tal. Però vull dir que, clar, jo com vaig sentir Giacomo de la Porta, tu busques per internet a Wikipedia Giacomo de la Porta i et surt que o és castellà o és italià. Clar, evidentment que no, perquè el Dalí no s'equivocaria amb això. I perquè, més, lliga perfectament. Però el que vull dir és que jo crec que els catalans no van tenir prou força com per instil·lar, i la paraula és instil·lar, com si fos un insecte, una ideologia imperial d'origen català evolucionada a Nàpols. I com que Nàpols havia sigut sempre terra de conquesta, no tenia una història pròpia, per això no podia generar una ideologia capaç d'unificar Itàlia o de plantejar una idea d'unificació que algun dia pogués ser realitzada. Aquesta jo crec que és el gran problema, que els catalans aquí estaven... Perquè la idea imperial és a Roma, és a dir, la idea imperial, per això també la importància de Roma. No, però Arnau de Vilanova, Arnau de Vilanova, al segle XIV, ja està dient que el papat s'ha d'eliminar i que la corona d'Aragó ha de posar un papat a Sicília. És a dir, que Roma és corrupta i que els catalans el que han de fer és posar un papat a Sicília. Per això també el d'Avinyó té tot un sentit. Però per això et dic que el papat d'Avinyó ja és un papat que, o sigui, els catalans el fan per impuls, però ja sense consciència, sense intenció, sense intel·ligència. És una cosa que apareix allà fruit d'això que dius tu, no? D'unes forces que venen, jo diria que d'abans de Jaume I, és a dir, que venen de molt lluny, de l'origen, que cristal·litzen, però que els catalans de l'època ja no saben què fer-ne. I el fet que després els catalans dominin Roma i que a Nàpols sigui el contrapoder i bla, ja explica això. És a dir, en el fons, a Nàpols també haguessin pogut posar el papat. No sé si m'explico. És a dir, el tema és que la visió geopolítica dels catalans ja s'ha fos, està dominada pels mercenaris. Sí, han canviat, diguéssim, no han aconseguit cristal·litzar això a l'època i sí, que és la visió imperial que havien tingut durant l'edat mitjana, és a dir, durant l'edat mitjana això havia funcionat, però a l'època del gran canvi del pas a la modernitat, això és just quan s'escola, just al 15, i d'aquí també el drama de la Guerra Civil, no? La Guerra Civil és el que acaba de destruir això i de convertir aquesta ideologia catalana, aquesta ideologia històrica catalana, amb una ideologia d'interiors, és a dir, que serveix només per protegir el país, que serveix només per vigilar que el país no s'acabi de desfer totalment, però que no serveix per dominar el món ja, just a l'època que s'ha de dominar el món o no és res. I no, és veritat, just al sí, això és important. Sí, crec que estem bastant d'acord i crec que s'entén bastant això. I per això, clar, totes aquestes figures, aquests 3 llibres, són aquestes figures estranyes i aquestes figures fallides, no?, i que es pleguen amb elles mateixes perquè els Borges són un monstre creat i plegat amb ell mateix. És que jo crec que fracassen justament per això. Les tàmeres són això, és a dir, és una cosa del 1400 al 1500 i adeu. Exacte, és que de fet si t'hi fixes, és la diferència amb els Borbons. És a dir, els Borja fracassen perquè no tenen un continent que els aguanti. I els Trastamara igual. En canvi, els Borbons triomfen i se'n surten a Espanya, a diferència de la resta d'Europa, encara els tenim aquí, Els Borbons van pringar, al segle XVIII i XIX van pringar tots, perquè hi ha un continent que sí que els aguanta, que és Espanya. Ens agradarà més o ens agradarà menys, però que és aquest estat espanyol que els aguanta. Vull dir que... I és la diferència que veus, i per això tots els personatges, en el fons, de la història dels Borja que van sent tràgics. És a dir, tots els personatges a partir d'un moment determinat, diguem els de la segona part, no els de la primera, perquè els de la primera encara van cap amunt. Encara, troben les autopistes fetes. M'explico que vull dir, no. Jo crec que el problema ve després, ja els últims, amb el Cèsar, la Lucrècia, amb l'últim Alexandre. Cèsar és un heroi i aconsegueix coses impensables, però ell, per exemple, ell vol construir el seu estat perquè aquesta idea que tu estàs explicant és Cèsar vol construir el seu estat a la Romanya. És a dir, ell sap que sense una terra darrere seu... No farà res. La família no aguantarà. Exacte. És a dir, que les famílies ja no són suficients. Però, clar, és la Romanya i li dura el que li dura és a dir, és un castell de cartes el que ell... Abel, però on està la Romanya? Al damunt de Roma. No, però vull dir, i on mor ell, pobre? A Navarra. Sí, no és Catalunya, no és Catalunya. Clar, és a dir, els estats que es construeixen sobre ètnia. És un gitano, és a dir, Cèsar Borja és un gitano. Exactament, és que tenen això, són gitanos. I ens fa molta gràcia aquest llibre, això sí que és veritat, perquè quan el llegeixes, jo crec que és una cosa que, és que ho trobo espectacular,
perquè veure tants catalans és molt tonto, però flipes per un tubo. És a dir, les relacions amb tots els genis del segle del 1500, amb tots estan treballant per ells, l'art, la pintura, tot, és que és al·lucinant, és al·lucinant, és el centre del món, sí, entre el Magnànim i Alexandre VI, és que ho tenen tot. I fixa't això, aquest passatge, perquè se'n facin idea una mica els subscriptors, Les coses van millorar una mica el 31 de juliol i Calix va aprofitar aquell respir per nomenar Pere Lluís duc de Benevent i comte de Terracina, però el rumor infundat del seu traspàs va submergir Roma en un nou clima d'aldarulls. Una mica per tot arreu es va culpar els catalans i va haver ferits, com a mínim un mort, i a tots els barris cèntrics va esclatar un crit. Mori catalani! Aparentment va tornar a la calma, però grups de joves recorrien armats als carrers foscos i atacaven tot el que els semblava català. La febre anticatalana es va estendre, va afectar els estats pontificis i a Nepi i a Viterbo hi havia el mateix ambient destructor que a Roma. Els cardenals van exigir a Pere Lluís que abandonés els seus poders de capità general. Ho faria ben segur, els va respondre, però només quan morís el seu oncle, que d'altra banda es trobava millor. Com a prova, l'1 d'agost va cridar els cardenals vora del seu llit per fer-los conèixer el seu testament. Convençuts que ho aprofitaria per fer-los ratificar el nomenament d'alguns cardenals extras, sens dubte de la seva família, els cardenals van declinar l'oferiment. No hi acudirien fins que Pere Lluís no hagués tornat del castell de Sant'Angelo al col·legi dels cardenals. Tot seguit, el papa va tenir una altra recaiguda i 2 dies més tard, Calix, aclaparat per la febre, va rebre l'extremunció. A partir de llavors, la persecució dels catalans es posava en dansa. I Pere Lluís no es va escapar de l'odi dels Orsini ja en campanya electoral, sinó gràcies a la protecció de Pietro Barbo, cardenal de Sant Marc. El papa va traspassar el 6 d'agost de 1458, el dia de la Transfiguració, festa que ell havia instituït per recordar la victòria de Belgrad sobre els turcs. Al Vaticà tothom el va abandonar i només Roderic li va vetllar el cos a la Basílica de Sant Pere, Roderic és el seu fill, mentre els catalans fugien cames ajudeu-me de la ciutat i dels seus domicilis que van saquejar immediatament. Jo el que crec, això també ho vull dir, és que el llibre no està prou ben traduït, no està prou ben escrit. Jo crec que han perdut molt el temps, i això està molt bé, dediquen molt temps a identificar els catalans i que es veiés quan eren catalans i tot això, però li falta una mica de... no està prou ben escrit. Però que és impressionant, és a dir, diu, només Roderic de Borges va quedar a Roma tot i la fúria anticatalana. És a dir, clar, això ho està escrivint un francès, És a dir, i això és a la meitat. Roderic de Borges el que després serà papa. És a dir, això passa no amb el Cèsar. Quan mor Alexandre passa el mateix. Sí. Això són 2 generacions. Sí. Aquí Cèsar encara no ha nascut. Sí. No, però... És que no té a veure amb Cèsar, té a veure amb... No. Ho dic perquè la gent es faci una idea del temps que això dura. És a dir, d'aquesta presència dels catalans, d'aquesta inèrcia... Sí, és que és la inèrcia planetària que posa en marxa... O sigui, és com que l'Equador Aragó ha creat una inèrcia tan bèstia a Catalunya que funciona sola. I aquesta inèrcia dura 2 o 3 generacions fins que no s'apaga. I s'apaga a la Guerra Civil Catalana i a Catalunya. Però després de donar la volta al món, sí, al món civilitzat, ens entenem, és brutal. Jo ho trobo brutal. No, jo llegint la història dels Borja, perquè a més aquest llibre està bé, no és una biografia d'Alexandre VI, perquè molta gent més o menys coneix la figura d'Alexandre VI, hi ha aquella gran novel·la del Joan Francesc Mira que es diu Papa Borja, que està molt bé, i és com un monòleg d'Alexandre VI, com un dietari, i està molt ben documentat, vull dir, la gent que li agradi la literatura, que llegeixi Papa Borja del Joan Francesc Mira perquè està molt bé, però clar, està centrat una mica, o sobretot està centrat en Alexandre VI, parla de Lucrècia, parla de Cèsar, d'algun altre, però clar, aquí hi ha tota la història de la família, tota la història de l'ascens, de com Calixte, que és un universitari de Lleida, és valencià, però és un universitari de Lleida. Posat per Martí l'Humà. És un diplomàtic que el rei li funciona, l'acaben enxufant allí i acaba sent papa una mica... Passa, però insisteixo, és un funcionari, és un tio valencià que Martí l'Humà l'agafa, que li funciona, l'envia primer a Avinyó i després l'envia a la Universitat de Lleida. I d'aquí, això com dius tu, comença a entrar en això, llavors l'agafa el Magnànim i pum. Sí, i que és papa no perquè ell ho havia de ser, sinó per solucionar la rivalitat, crec que en aquell moment és entre els Orsini i uns altres italians, no sé, no són els de la Rovere, una altra família romana, ara no recordo quina és, els Orsini i l'altra família important romana que estan allí, que ara he oblidat el nom. És a dir, com que no poden arribar a un acord i és la lluita de poder que hi ha per aconseguir el papat, posen com a candidat de compromís a Calixte III i ell allí funda la seva família, és a dir, després vindrà Alexandre VI i després hi haurà Cèsar i després hi haurà Lucrècia. Lucrècia s'acaba casant amb un
este. Vull dir, és impressionant, sí. I fixa't, a més, però a mi el que fa gràcia és la cultura del poder. És a dir, aquest és un senyor que comença amb Martí l'Humà i pot fundar aquesta nissaga de poder perquè té consciència de poder. Quan troba el forat per colar-se al papat, d'allà ja no el treu. És el que et deia, com el magnànim. I no és una revista, perquè no es pot dir que sigui una revista. És a dir, és un tio que soluciona problemes. M'explico que vull dir, no pots dir que sí, no, és una revista. No. El millor jurista de l'església de la seva època, no sé quantos, i el posen per això. I per això és el que se'n surt, per això el magnànim l'utilitza, i per això... Sí. Vull dir, no són uns espavilats. També explica això, que els Trastàmara, perquè clar, aquí ens hem saltat del Martí l'Humà al magnànim, al mig hi ha el Ferran aquest pobre que dura 2 dies, els Trastàmara no tenen ningú a Catalunya. I per tant, han de buscar gent nova. M'explico? I això també li dona marge. I això també es veu, és a dir, que tu tens el Martí l'Humà, l'agafa dintre d'un àmbit de normalitat. És a dir, com el rei agafa funcionaris i agafa col·laboradors i els situa i pam. Però amb els Trastàmara el que es veu és el forat. I el que es veu és el buit que hi ha, no diria de poder, però el buit mental, o sigui, el buit de xarxes. I llavors, clar, aquí té molt de més espai per... Perquè hi ha un tall, no? Hi ha un canvi de dinastia, que és una cosa important, no sé, suposo que a l'època és una cosa que devia afectar, i clar, és un canvi de dinastia i és una substitució de mentalitat. I la substitució d'una dinastia catalana per una dinastia castellana. I per una dinastia castellana, que això també m'ho he explicat alguna vegada, i el llibre sobre la Guerra Civil del Raider se veu molt bé, que sorprèn per la seva ambició els mateixos que els han posat. És a dir, aquesta cosa que es troba el magnànim quan posa Alexandre VI a Calixte i després Alexandre, que se li reboten i li fan de contrapoder, les oligarquies barcelonines, quan contracten els Trastàmara per ser reis a Catalunya, se veuen sorpresos per l'ambició i la voluntat de poder d'aquesta família bastarda castellana. Han agafat una família bastarda castellana que mai no han tingut una corona i diuen, bueno, aquests titelles es poden dominar per la potència i l'ambició d'aquesta família, que això, com tu dius, com has dit al començament, ja indica d'alguna manera la decadència de la mentalitat i d'aquesta capacitat i d'aquests comerciants que s'han tornat rendistes. És a dir, que els sorprengui uns nouvinguts com aquests. Però espera. Que ells... Abel, l'ambició d'una família sense corona i amb una terra destruïda, que és com hem començat el podcast. És a dir, que són reis que dominen una terra que ha estat destruïda per una guerra civil i ha quedat arrasada. Que no només, diguem, són gent que no té tradició ni té res i que, per tant, en principi són terroristes, sinó que, a més, el seu país està destruït i endeutat fins al coll. Sí. No, és una cosa bastant impressionant. I llavors, del Cèsar i de la Lucrècia, ens en pots explicar alguna cosa? Bueno, Cèsar, la clau de Cèsar és aquesta. Cèsar és italià, és a dir, Cèsar ja no és català. Cèsar ja és italià i ja té la mentalitat del príncep del Renaixement i de Condottiero i de totes aquestes coses. Cèsar és el model de Maquiavel. Jo necessito tornar a llegir El príncep i tornar-m'ho a mirar bé perquè és una altra de les coses que m'ha fet vindre ganes d'aquest llibre. És a dir, tornar a llegir Maquiavel, no només El príncep, sinó tornar a llegir les coses que no he llegit de Maquiavel, perquè l'impacte que causa Cèsar, els Borgia, però Cèsar en concret, sobre Maquiavel, jo crec que explica moltes coses. I Maquiavel és una figura molt important per entendre la filosofia política de la modernitat a la qual encara estem. I jo necessito tornar a veure tot això i tornar a pensar tot això i veure Cèsar allí al fons. I és una figura que és això, és una figura ja italiana i que... Però catalana, parla en català. Sí, però ell... És a dir, però és important això de dir, perquè... Tota la seva ideologia, això que parlàvem al començament, ja és totalment italiana en aquest sentit, la seva ideologia política. És a dir, i el que fascina a Maquiavel de Cèsar és que, clar, Cèsar vol fer el mateix que tenen les grans famílies italianes, els Orsini, els Sforza, tots aquests, però que tenen des de l'any 1000... És un Trastàmara català a Itàlia. Exacte. És a dir, Cèsar vol construir amb una generació, és a dir, sobre les seves espatlles, allò que les grans famílies italianes la que domina Venècia, la que domina Florència, han construït durant 500 anys i que els hi costa dominar. I ell veu, i Maquiavel veu com Cèsar construeix això ell sol en 10 anys. En una terra difícil, que a més és la Romanya, que es veu que era una terra amb moltes disputes, molt rebel, molt... És a dir, clar, Maquiavel diu, el que ha fet aquest tio, per això el posa com a model
no recordo exactament la terminologia que fa servir Maquiavel, però és de príncep que aconsegueix el poder o príncep nouvingut o model de com aconseguir el poder, és a dir, com arribar del no-res al poder màxim. I el model és César Borja, perquè el que fa aquell tio és al·lucinant. I després s'enfonsa i acaba en una presó, s'escapa i tot això. Però també s'enfonsa perquè Itàlia s'enfonsa i perquè aquest món del Renaixement s'acaba amb ell. Aquest món del Renaixement s'acaba amb ell i després apareix la modernitat, que és una altra cosa, i els estats moderns, que és una altra cosa. Però l'experiment sociopolític que és la Itàlia de les ciutats-estat arriba fins allí. Després sí, bueno, per això també ell mor a la península, per això mor a Navarra. O sigui que mori a Navarra ho diu tot, perquè, de fet, Navarra serà l'última adquisició de la corona d'Aragó que s'acaba, és a dir, el bisbat de Navarra, per exemple, que era el bisbat o així, estava aquí a Sant Pau del Camp, a Barcelona, on hi ha aquella, davant de l'Isidre, hi ha una església romànica. Allà estava la seu, no sé com va, però vull dir, de Navarra. Allí és on se va fer l'última reunió. Els segadors. El guia ho explica. Allí és on se va fer l'última reunió de, no sé si dels poders catalans, no sé si el 1714, a la Generalitat Republicana o amb alguna d'aquestes coses finals. Crec que el 1714, però no recordo. El guia que et fa la visita, recomano molt a la nostra audiència que visiti Sant Pau del Camp, hi ha una visita meravellosa, i és un lloc emblemàtic, crec que és el 1714, que es fa l'última reunió de no sé quantos abans. Jo sé que vaig veure que amb la Guerra dels Segadors deixa de ser, per dir-ho així, la seu del poder religiós que arriba fins a Navarra. I sé que allà hi ha un pedrot, perquè això em va cridar l'atenció, hi ha un pedrot del fill del Guifré o del net del Guifré, el Pilós. És a dir, que tu veus tota l'evolució, no? És a dir, dius, això comença aquí i acaba allà, no? Però vull dir que és molt curiós que sigui a Navarra on la palmi. Navarra, on hi ha la Universitat de Navarra, que ara molts, diguem, ens faríem creus de la quantitat de càrrecs polítics catalans que han estudiat allà. És a dir, de les relacions amb Catalunya, són unes relacions molt més subterrànies ja. No cal anar molt lluny, però els Trastàmara i Navarra i la història del príncep de Viana i tot això, és a dir, Joan, que primer rei de Navarra, és a dir, la corona de Navarra, per exemple, una cosa que jo no sabia, que va descobrir, que jo no sabia perquè Aragó, els reis d'Aragó, al 1100, 1200 s'intitulaven reis i es van començar a intitular reis i a Catalunya només eren prínceps i comtes i tot això. I es van començar a intitular reis perquè durant una generació, només una generació, l'hereu del comtat que fos o del que fos, o el baró de no sé què d'Aragó, va ser rei de Navarra. Vale. És a dir, la corona d'Aragó, el rei d'Aragó, ve de Navarra. Hagués sigut durant una generació també rei de Navarra. És a dir, Tu saps que allà la cort parlava occità i que Enric IV parlava occità. És que això és boníssim, perquè jo més he vist que se li retia l'accent francès. El primer Borbó parlava occità. No, això per lligar-ho, no? Comte o no sé què de Bern, sí. Sí, vull dir, això per lligar-ho perquè es vegi això que estava dient, és a dir, la Lucrècia i el Cèsar tenien ideologia italiana, el Cèsar tenien ideologia italiana però parlaven català, s'escrivien en català i el Cèsar mor allà, però és que a més Enric IV, que se'n va a París i que és el primer Borbó que comença a construir París, diguem, a reformar-lo, aquest tio, parlava occità i és una llengua que l'entens, Jo he vist... Sí. Estem dient masses coses i jo crec que la gent ja s'ha perdut totalment, perquè estem barrejant molts segles, però com que són coses que ja hem explicat moltes vegades. Són 200 anys, És a dir, el Cèsar quan mor? No sé, 1500 i escaig, sí. 1500 i poc. 1520 tens Carles I a Barcelona. I l'Enric IV, això dels Borbons, no sé, és un segle més tard, em sembla. 1600 i escaig, 1600 i escaig, sí. Tampoc és tan raro. Sí. No, però vull dir que estem tirant endavant i enrere d'explicacions. No, però és molt interessant que es vegi aquesta idea. Crec que amb això el podcast l'hem tancat bastant bé, que és tu tens unes institucions i una ideologia, dues ideologies polítiques que fan un país, no? És a dir, un país avançat amb unes institucions avançades que tenen una dialèctica política, que tenen una dialèctica ideològica, que acullen uns arribistes de Castella que tenen un territori destruït, contracten, i que això els dona un últim impuls, una última injecció de força, perquè aquestes institucions ja estan... Les institucions no, però les persones que ocupen aquestes institucions ja estan decadents, Martí l'Humà ja està, que no pot tenir fills, i això els dona injecció de força a aquestes institucions, però com que perden la ideologia, les seves figures es converteixen ja, diguem, en borinots, en gent que no té direcció, i el que queda és només el verí del poder. És a dir, és aquesta idea de que el poder s'alimenta de l'amor i de la intel·ligència.
quan el poder deixa de poder xupar intel·ligència i amor perquè ja no n'hi ha més, perquè ja l'ha esgotat, llavors regurgita sobre ell mateix, ja només treu el poder, la força, ja només treu, s'enverina ell mateix i acaba morint de les seves pròpies toxines, no? I a mi el que em fascina de tot això que m'he explicat és aquesta potència, és aquest impuls que li donen els Trastàmeres, que porten fins a l'Alfons el Magnànim, la família Borja, que és una família que es comença amb Martí l'Humà, és a dir, l'últim rei català, i que això es perllonga fins al Cèsar, que mor a Navarra, que té una connexió amb un altre, amb un món molt similar al món català, que és el que ajuda a fer aquesta ideologia catalana, que és el món occità, és a dir, sense el qual no s'entén Catalunya. M'explico què vull dir o no? I que és tot aquest món en el qual neix, es desenvolupa i deixa marca a Catalunya, que després acaba a París i a Madrid. És a dir, per dos costats diferents. Construint els estats-nació moderns. Sí, sí. A mi m'interessa més, tot això està molt bé, però no voldria que ens saltéssim. No, és que, perquè tu tens més aquesta visió del futur, però a mi m'interessa molt el punt de ruptura que significa el punt de ruptura amb el món antic que significa aquesta Itàlia del Renaixement, amb un factor clau, que és la destrucció de l'Església, la destrucció del cristianisme, la destrucció del poder de l'Església, del poder terrenal de l'Església, al qual els Borja participen molt com a figura negativa, però també com això, com a verí del poder i tot això, però... La destrucció de l'Església té a veure amb la destrucció del món medieval i, per tant, de les institucions catalanes, perquè la ideologia catalana és allò que t'he dit. Arnau de Vilanova volia un papat a Sicília, és a dir, els catalans eren profundament religiosos. Però el rei que més contribueix a aquesta destrucció ideològica de l'Església és Alfons el Magnànim. Alfons el Magnànim, això ho hem explicat moltes vegades, però ho tornaré a explicar. Alfons el Magnànim té un conflicte permanent amb el papat, permanent, no només amb Alexandre VI, no amb Calix, permanent, és un conflicte de poder. I una de les coses que fa Alfons el Magnànim ja és un príncep del Renaixement i ja està entrant al món modern, ja no ve de l'edat mitjana, a la qual l'Església tenia un poder, un prestigi, un poder ideològic superior als monarques. Alfons el Magnànim és el tio que diu prou. I la manera com Alfons el Magnànim destrueix el poder de l'Església és a través de la cultura. Alfons el Magnànim contracta a Lorenzo Valla, hi ha una cosa publicada paradesiara de Lorenzo Valla, que és el fals de la donació de Constantí, crec. Lorenzo Valla és un humanista italià molt important. Alfons el Magnànim contracta a Lorenzo Valla per demostrar que la Bíblia no es pot llegir textualment. És a dir, que la Bíblia, quan diu 3.000 anys... Sí. Exacte. I el que fa Lorenzo Valla és una cosa que es diu exègesi bíblica, és a dir, anàlisi de text, crítica literària de la Bíblia, que és una cosa que no s'havia fet mai, i que fent això el que intenta és deslegitimar els arguments de l'Església. Perquè l'Església diu, Sant Pau, no sé què, no sé quantos, diu que el papa tindrà poder sobre el rei. Fa el que després fan els protestants. Exacte. És a dir, quan destrueix tot això, aquesta és el mateix que farà Copèrnic, d'alguna manera. És a dir, en tot aquest món del 1400, del 1300, en tot aquest món, des de diversos llocs, s'estan tirant bombes contra l'antic poder medieval, representat sobretot, la jerarquia del poder medieval representada sobretot pel papat i per l'Església, i un dels que més fort intervé i a nivell més de poder pràctic intervé és Alfons el Magnànim. Ara t'ho lligo... Importantíssim. Ara t'ho lligo amb el que estàvem dient de l'ensorrament de les elits barcelonines. És a dir, els primers que comencen a fer això són les elits barcelonines al segle anterior, perquè la lluita amb Roma ve és una lluita econòmica. És a dir, les elits, les oligarquies barcelonines, de fet les oligarquies de tot el món, també ho fan els anglesos, no volen estar pagant diners a Roma. És a dir, i per tant, busquen maneres de desfer-se de la influència de Roma justament per poder agafar poder. I els que comencen a fer això són els catalans, un segle abans. O sigui, Alfons el Magnànim, per això et dic que continua gairebé com per inèrcia una cosa que ha començat un segle abans quan la Corona d'Aragó era un imperi fort. Perquè els conflictes de catalans amb el papat són des de sempre, amb Pere el Gran ja n'hi ha, i quan ells dominen Sicília, perquè el rei de Sicília és feudatari del papa. Quan els reis catalans, des de Pere el Gran, dominen Sicília, el conflicte amb el papat ja és directe, perquè el rei de Sicília és súbdit feudal del papa. I qui el protegeix? El rei de Sicília, súbdit del papa? Els francesos.
Sí, bueno, no, clar, evidentment, i per això el conflicte amb els Anjou i tot això. Però el que vull dir-te és que aquesta ideologia... Enric, quan Pere el Gran esdevé rei de Sicília, pel fet d'esdevenir rei de Sicília, el regne de Sicília és feu del papa. És a dir, hi ha un conflicte directe, i també per això la història dels Anjou i tota la guerra. És a dir, i amb Alfons el Magnànim, un segle després, el que acaba passant és que això esclata ja d'una manera absoluta. Però el que vull dir-te és que els xupapolles de Roma són els castellans i els francesos. No, és que és així. I els catalans el que intenten és justament dominar Roma. Els castellans encara no. Els castellans ho fan després. En aquell moment. Ho fan després, s'hi posen després. Però que és per on ens foten. Perquè nosaltres, com que fem l'avançada del protestantisme, que no deixa de ser un intent d'alliberar a l'home perquè el comerç vagi millor. O sigui, de fer a l'home un ésser pensant perquè el comerç vagi millor. Això no és Luter, és l'altre, és Calví, això, o aquell altre, és Weber, aquell de l'esperit del capital, de l'esperit del protest. Sí, però els primers que hi fem som nosaltres. Sí. I això és el que no ens perquè jo políticament, a més convé, i ja està, només dic això. I que Alfons el Magnànim, en el fons, és una continuació de tot això. I això que dius del Renaixement, és aquesta cosa que explica molt bé el Roger Mallola, que hi ha un moment que Déu baixa a la Terra, vull dir que l'home se'n dona compte que a dalt no li solucionaran res i que, per tant, tot ho ha de solucionar la Terra. No, és que és així. I això ve amb el Renaixement. Quan se'n dona compte que a dalt no li solucionaran res, doncs aleshores necessites una ideologia per moure't en aquest món en què ja no pots confiar en el que hi ha a dalt. I els catalans som els que estem més a prop d'això, perquè fixa-t'hi, el gòtic a tota l'Europa és una cosa que tira cap amunt, com si busqués Déu. A Catalunya no, el gòtic català no tira cap amunt. El gòtic català és més aviat recull de dir, ui, tot això d'un pèl. O sigui, no és la cova del romànic, però és una cosa de dir, la bellesa, però vull dir que és molt curiós que ja hem arribat al cap del camí, m'explico? I mira, per posar-te una altra figura que va boja en aquest continent sense destí, que és la Corona d'Aragó, Vicenç Ferrés. Un dels grans inspiracions dels Borgia és en Vicenç Ferrer, del primer Borgia. L'utilitza per soscavar els seus enemics i fer-se ell un mite, un nom. Sí. Amb la complicitat d'Alfons el Magnànim. Vicenç Ferrer no deixa de ser un puto larroxista que persegueix els jueus. És que és molt curiós la història de Catalunya. En fi, ho podem deixar aquí. Dit moltes coses. Hem dit moltes coses, que la gent llegeixi els llibres, Ah, sí. Jo m'ho he passat molt bé, potser no s'ha entès res, però... He dit moltes coses que tinc la sensació que hem fotut aquí una cavalleria rusticana de 50 milions de persones i de 50 milions de noms, però als llibres surt tot. Vull dir, que la gent compri els 3 llibres i llegeixi els 3 llibres, perquè els llibres està tot ben explicat i tot ben organitzat. Vull dir, que a mi inclús me costa entendre moltes de les coses, però bueno. I que els llegeixin amb l'ordre que hem dit, que és un ordre cronològic, és a dir, comencin pel Borja. Amb Martí l'Humà. Després el totxo aquest d'Alfons el Magnànim, que és quan hi ha una d'això i que... Una festa. Recorda molt els Borja i que acabin amb la Guerra Civil, el naufragi de Catalunya, els 3 publicats a Sevilla, i ja està. I després que es llegeixin el Vicenç Vives per entendre el segle XV, els Trastàmara i tot això. Exacte, Vicenç Vives va molt bé per posar al lloc tot això, per posar al lloc i per portar al segle XX, saps? És a dir, tot això portat al segle XX, Vicenç Vives fa unes transicions perfectes. Exacte. Jo crec que sí queda clar aquesta idea de com unes institucions es van buidant per dins a través de personatges que agafen la seva força i que van com bojos per la història, renovant i alhora, destruint i alhora creant situacions noves que seran aprofitades pels altres i com el món català és el centre d'això, i per això és l'origen d'Occident, de l'Occident modern del qual el coneixem. Jo crec que si aquest podcast o aquesta conversa em serveix per entendre això, hòstia, jo mai ho he vist tan clar com parlant amb tu. És que jo he vist tan clar com llegint aquests 3 llibres. Jo que no els he llegit, he hagut de parlar amb tu. No, jo mai ho havia vist tan clar com llegint aquests 3 llibres i després llegint altres coses, no? Però en aquests 3 llibres hi ha el nucli d'això, sobretot el del Magnànim, perquè és on les línies de tensió estan allí fortíssimes, vull dir, al·lucinant, impressionant. Aturo aquí l'enregistrament i ens despedim.